Intentaré parlar des de la filosofia i explicar bàsicament tres coses, o parlar de tres idees fonamentals que crec que poden ajudar a entendre per què ens estem equivocant en el tractament d'aquest conflicte. Jo crec que ens estem equivocant perquè quan un conflicte entra en un camí sense sortida, i jo crec que estem en aquest camí sense sortida, és a dir, que estem en un atzucac i que és molt difícil sortir d'aquí, és perquè no és que no ens entenem, és que no ho estem fent bé. Estem parlant només des de les emocions, estem parlant només des de les vísceres, estem enrocats cadascú en la seva posició sense voluntat d'entendre, de comprendre la posició contrària. En primer lloc, a veure, jo com que m'he dedicat a la filosofia i en concret a la filosofia moral, és a dir, a l'ètica, abans que em preguntin una cosa m'avanço i intento explicar-la. A mi moltes vegades en debats sobre aquesta qüestió m'han preguntat quina postura és més ètica, la dels unionistes o la dels independentistes. Estem en una societat que li agrada el blanc i negre, és a dir, les posicions clares sobre el sí o el no, és a dir, els matisos ningú els vol i els dubtes tampoc. La meva resposta és que aquesta no és una qüestió que tingui a veure amb l'ètica, aquesta és una qüestió purament política. Jo crec que voler la independència de Catalunya és una opció política legítima, des de la política, és una opció política legítima. No és un dret. Si estem parlant de drets fonamentals, el dret a l'autodeterminació, el dret a decidir, no estem parlant només de qüestions jurídiques, que en aquest cas tampoc ho seria, perquè el dret a decidir jurídicament no és un dret positiu, no està enlloc, però tampoc existeix com una posició ètica. No es tracta de reclamar un dret, es tracta en tot cas de fer una proposta política que, insisteixo, és legítima. I tan legítim és voler la independència com voler una Espanya federal, des del punt de vista polític. Això no vol dir que en el procés hi hagi elements que es poden analitzar des d'un punt de vista ètic. Quan es reclama la independència, per exemple, s'esgrimeixen una sèrie de valors ètics com la llibertat, la dignitat, la justícia, i també des d'un federalisme es diu que una opció federal és una opció més justa des del punt de vista de la justícia distributiva, distribució de recursos, si més no perquè, i aquest seria el meu punt de vista, una distribució de recursos que abasta un univers més ampli és més justa que una que abasta un univers més petit. Si només volem ser justos amb nosaltres, els que estem a dintre de Catalunya, tenim un concepte de justícia molt estret. Una justícia de tota Espanya és més àmplia, si abastem tota Europa és més àmplia, i ara tenim el problema dels refugiats que entra de ple en aquesta qüestió, i si pensem en el món encara és més ample. És a dir, quan parlem de justícia distributiva hauríem de pensar en una justícia internacional, és un concepte internacional. Un altre valor ètic és el de la moderació. Aristòtil deia que la virtut està en el terme mig, és a dir, no està ni en cap dels dos extrems, ni en l'excés ni en el defecte. Jo diria que la postura no independentista és més moderada que la postura independentista i en aquest sentit és més adient per afavorir el diàleg, el debat,
la convivència, el pacte, és a dir, tot el que està al voltant de la moderació. Ara, des d'un punt de vista de principis, insisteixo en el que he dit abans, no és ni més ni menys ètic voler la independència o voler una federació de comunitats autònomes o una Espanya federal. És una qüestió purament política, però sí que crec que des de la visió que tenim del procés, des que va començar, podem dir que hi ha actituds que abans s'ha dit que no hi ha una hostilitat cap a Espanya, però hi ha hagut actituds d'hostilitat, hi ha actituds d'hostilitat que es repeteixen, actituds que des d'un punt de vista ètic són bastant inacceptables. Un altre punt. Abans deia, i això té més a veure amb la incapacitat que crec que tenim de raonar bé, és a dir, de fer un debat raonable. Abans deia el Joaquim Strubell que segurament tots compartim unes afirmacions fonamentals. Tots estimem Catalunya, tots, fins i tot jo diria més coses de les que ha dit ell, no? Tots volem un reconeixement potser més clar i amb menys entrebancs de la nostra singularitat, tots volem més autogovern, tots volem un repartiment dels recursos de Catalunya més just, perquè és veritat que el repartiment segurament, el repartiment de recursos, el sistema de finançament no és del tot just i s'ha de revisar. És a dir, això ho compartim tots. Ara, el que no compartim és el que intentem deduir d'aquests fets, que són fets. Els podem expressar d'una manera o d'una altra, però són fets. I això en filosofia, i sobretot en filosofia moral, hi ha un autor, que és Hume, que ho va explicar molt bé. Ell va dir que quan, per exemple, veiem coses com assassinats, robatoris, no podem deduir lògicament, racionalment, que l'assassinat és dolent, perquè no és una qüestió purament racional, és una qüestió també sentimental. Si diem gairebé des de sempre que no es pot matar, que no s'ha de matar com un principi moral, és perquè els humans tenim una simpatia que ens uneix i ens repugna veure com una persona mata a l'altra. Això en el món vegetal no passa. Si hi ha un arbre, és un exemple que posa Hume, un arbre que li cau una llavor i aquesta llavor produeix un altre arbre que destrueix el primer, ningú diu que allò és un assassinat ni que sigui una cosa èticament inacceptable. Per què? Perquè en el món vegetal no hi ha aquest sentiment de simpatia. Per tant, què és el que està passant amb els arguments a favor de la independència o a favor de la no independència? Que a partir dels mateixos fets, uns dedueixen el que s'ha de fer d'una manera i els altres dedueixen el que s'ha de fer d'una altra. Uns diuen millor seguir discutint, encara que sigui difícil, amb la resta d'Espanya, i els altres diuen s'ha acabat la discussió, no hi ha res a fer. Cap de les dues opcions és racional. El que hi ha al rerefons són sentiments, i en aquest cas sentiments no compartits per tothom. I per això és tan difícil l'arribar a un acord, perquè moltes vegades sembla que estem partint de situacions de fet diferents, i no és això. Les situacions de fet s'assemblen bastant. Hi ha una insatisfacció, però hi ha una insatisfacció que, per exemple, en un altre vessant de l'actualitat política s'ha vehiculat d'una altra manera, i s'ha vehiculat cap a la indignació, la nova política, la regeneració democràtica, no cap a la direcció que se li ha volgut donar majoritàriament a Catalunya. Els fets de base són una insatisfacció generalitzada.
però d'aquí no en deduïm les mateixes normes. Què hem de fer a partir d'aquí? Doncs el que hem de fer, sobre el que hem de fer, no ens posem d'acord. Jo crec que això ajuda a entendre per què estem en dues posicions tan conflictives i que sembla que és impossible de posar-nos d'acord. Ara, l'últim punt al que volia referir-me. No tenim més remei que posar-nos d'acord. No tenim més remei que posar-nos d'acord. És a dir, internament a Catalunya i amb Espanya, perquè fins i tot si s'arribés a la independència, jo crec que ara per ara és inviable, estic convençuda, tal com s'ha produït el procés, però si arribéssim a la independència no hi podríem arribar de cap més manera que parlant, pactant, acordant com hem de ser independents, és a dir, què es queda cadascú, com ens repartim el que ens hem de repartir. I amb el federalisme passa igual, perquè, a veure, el federalisme, molta gent ens diu, els que defensem l'opció federal, que no arribem a explicar què és el federalisme. El federalisme té una definició molt clara i molt senzilla. Federar-se vol dir unir-se vol dir unir-se per tal de posar en comú allò que totes les parts que s'uneixen pensen que han de defensar conjuntament i al mateix temps exigir que respectin les diferències de cada part. Això que tots hem de defensar en comú són els drets fonamentals. Per això el federalisme és unitat de drets fonamentals i respecte a les diferències. Aleshores, la qüestió, també per ser federal, s'ha de discutir, és a dir, s'ha de discutir què volem tenir en comú, què volem cedir al govern central, sigui Espanya, sigui Europa, o si hi hagués un govern mundial, doncs el govern mundial. Què volem cedir perquè s'ha de defensar des d'una posició comú i quines són les diferències que s'han de respectar. Ara, perquè el diàleg sigui possible, hi ha també un altre concepte que és un valor que un filòsof contemporani que es diu John Rawls considera que és la virtut fonamental de la democràcia, que és la raonabilitat. El debat ha de ser raonable, que no vol dir que hagi de ser racional. Racionals ho som tots. Ho som tots els que no hem perdut el nord, diríem. És a dir, tots els que tenim un objectiu o uns objectius a la vida i els volem assolir, posem tots els mitjans que tenim a l'abast per arribar a aquests objectius. Això és ser racional, és la racionalitat instrumental, és la racionalitat econòmica. Aquesta racionalitat no serveix per discutir aquests temes, perquè cadascú té els seus objectius i busca assolir els seus objectius. La postura independentista del o tot o res, perquè ja hem esgotat tots els procediments per parlar d'una altra cosa, és posar-se un objectiu i no voler discutir un altre objectiu. Per discutir políticament no s'ha de ser només racional. Per cert, John Rawls diu que la racionalitat la tenim d'alguna manera, ell no ho diu així, però en els gens, és a dir, és una condició natural en l'ésser humà. L'ésser humà és racional per naturalesa. En canvi, no és raonable per naturalesa, però pot arribar a ser raonable. És a dir, es pot educar, es pot acostumar, pot aprendre a ser raonable. I què és ser raonable? El que deia el Manuel Cruz fa un moment, quan deia que el que s'ha de fer no és només negociar, sinó dialogar. Ser raonable és escoltar. Ser raonable és tenir en compte les raons d'altres. Intentar no compartir-les necessàriament d'entrada, però sí entendre-les. És també fer el propi discurs de tal manera
que l'altre el pugui entendre. El diàleg, la raonabilitat és impossible entre una persona que parteix d'unes creences religioses dogmàtiques i una persona que no comparteix aquestes creences. Perquè si l'última raó del creient és dir jo crec que això és així perquè Déu ho ha dit, això ja no es pot discutir. O sigui, això ja no hi ha manera d'entendre aquesta raó. L'altra part no pot entendre aquesta raó, no la pot acceptar com a vàlida. Per tant, en una democràcia, si volem ser raonables, hem d'intentar que les nostres raons els altres les puguin entendre. I si no les entenen, canviar-les. És a dir, veure la manera que es puguin entendre. Estem en un terreny d'opinions. Tot el que estem discutint són opinions. Tot és opinable. I això jo crec que ho deien molt bé uns filòsofs que van ser molt denigrats històricament, però que a mi sempre m'han agradat, que són els sofistes. Els sofistes estaven convençuts que estàvem en l'àmbit de la doxa, en l'àmbit de l'opinió, i per tant el que hem d'intentar és persuadir a l'altre, no convèncer, perquè no podem demostrar res, persuadir a l'altre amb bones raons que la nostra postura és millor. Aleshores, Victòria, et això... sembla que un minutets, va, molt bé. Bueno, doncs callo. No, acaba l'argument. Acabo només amb una nota d'optimisme. A veure, jo crec que la situació és bastant desastrosa, la situació en la que estem en aquests moments. Però jo crec de totes maneres que amb tot aquest procés en el que hi ha hagut tan poc diàleg i tan poca discussió i tan poc debat, hi ha hagut un cert acostament de posicions i que jo les he vist reflexades, per exemple, en el document que avui ha tret el Cercle d'Economia, que ha sigut un document molt difícil de consensuar, però que finalment arriben a un punt en comú, que és la necessitat d'un referèndum. Quan va començar el procés, no tots els catalans estaven d'acord sobre aquesta qüestió. Crec que avui un independentista molt recalcitrant diria què és això d'un referèndum, ara hem de tornar a començar? Doncs sí, haurem de tornar a començar. És a dir, si volem la independència haurem de tornar a començar i segurament la via per tornar a començar és pactar un referèndum en Espanya, òbviament, perquè no es pot pactar amb ningú més. Però crec que això ja és un avenç. El que passa que no és un avenç per la gent que té molta pressa. I jo també crec que en política no es pot tenir molta pressa. Ara fa un any es va intentar, no van anar uns parlamentaris a Madrid... Sí, però allò no es va aconseguir, doncs s'ha d'aconseguir una altra cosa d'una altra manera. Molt bé, gràcies, Victòria.